Bon dia, des d'aquí a Vilanova la Geltrú tenim el senyor Ramon Codina, que està molt vinculat a la Bultaco. Explica'ns una miqueta, si plau. Doncs mira, sí, com tu has dit, soc en Ramon Codina, soc el president de Bultaco Esport Clàssic des de fa 26 anys, però porto més de 30 anys dedicat a Bultaco amb cor i ànima, no? Vull dir, a casa meva sempre hi havia hagut Bultacos, jo ho vaig arrelar, vaig agafar-ho del meu pare, i a partir d'aquí doncs, sempre ens hem resignat a que el món de Bultaco, quan va tancar la fàbrica com a fàbrica, s'acabés. Aleshores hem dit, escolta, tu, doncs fem alguna cosa per tirar endavant, i així ho hem fet, i portem 26 anys tirant del carro. Sí. Quantes Bultacos tens o has tingut? Bueno, n'he tingut moltes. Ara, en aquests moments, en dec tenir unes 22 o així, però n'he arribat a tenir 47, 48, sí. Així que activa la marca, activa. Bueno, activa la marca perquè ja et dic, el meu pare ja era bultaquista, a casa sempre hi havia hagut Bultacos, el distribuïdor de Bultaco Terrassa, quan jo era un nen, amb aquesta moto em va ajudar a poder fer el Campionat d'Espanya de tot terreny, vinculat a aquest motor no, perquè ja s'ha tingut que refer, però el meu motor me'l feien a fàbrica, per amistat amb el senyor Aureli Bonconte, que era el distribuïdor de Terrassa, que es deia Motocumbre, no? I com era íntim amic del meu pare, doncs vull dir que és així. I aquesta moto, tal com la veus aquí, porta 46 anys amb mi. O sigui, en tenia 15, si calcules, sabràs l'edat que tinc. No ho havia d'haver dit, però ja ho he dit. Bueno, tu sempre me'l dit aixecat. Sempre. Sempre me'l dit. Sempre me'l dit Bueno, aixecat. doncs, molt bé, moltes gràcies i a disfrutar de la moto.